Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes una setmana més al Baix Empordà Esports, espai de televisió Costa Brava, que, com saben, cada dilluns repassem l'actualitat esportiva més destacada de la comarca, que avui passa per diverses novetats pel que fa a les plantilles d'algun dels equips als que fem seguiment, però també per la Copa d'Espanya Internacional de Judo de Veterans, que s'ha celebrat aquest dissabte a Palamós. I a més, avui ens visitaran al plató l'associació Viu Autisme per parlar-nos de la 9a cursa solidària que tindrà lloc aquest diumenge 2 de juny a Platja d'Aro. Tot això i molt més avui aquí, al Baix Empordà Esports. Comencem. I avui, com que la Lliga Elite i la Primera Catalana ja van finalitzar el passat cap de setmana, comencem al Baix Empordà Esports repassant els resultats dels equips de la comarca que competeixen a segona catalana. El Palafrugell aquest cap de setmana ha guanyat 3-1 al Calonge, el Torroella s'ha imposat 2-1 a l'Sporting Vidrarenca i el Bisbalenc també s'ha fet amb la victòria, en aquest cas per 0-2 al camp del Quart. Pel que fa al Bellcaire, ha perdut 1-4 a casa contra el Fornells. Aquests resultats fan que el Torroella continuï sent tercer a la taula, però que el Calonge baixi a la 6a posició, mentre que la victòria del Palafrugell els fa pujar a l'11a plaça, la derrota del Bellcaire els situa 15ens i el Bisbalenc aquesta setmana continua sent el 16è de la classificació. Ara ja només els queden 2 partits per acabar la temporada i en la que serà la penúltima jornada de la competició, el Torroella rebrà el Tordera, el Calonge el Quart i el Bisbalenc el Sant Jaume Olot B, mentre que el Bellcaire visitarà el Joventus Lloret i el Palafrugell el Gironès Sàbat. I acabada la temporada, com sabem, és moment de començar a anunciar renovacions altes i baixes. I el Palamós Club de Futbol ja ha anunciat les primeres novetats. Javi Salamero i Yoyo Gálvez no continuaran a la banqueta del Degà la temporada vinent. Javi Salamero i Yoyo Gálvez no continuaran dirigint la banqueta del Palamós Club de Futbol la temporada vinent. Així ho ha anunciat el club a través de les xarxes socials, exposant que les dues parts van arribar de mutu acord a aquesta conclusió just després de concloure el compromís que tenien fins a l'últim partit de competició. Els dos van arribar al club el mes de gener, quan el club havia decidit destituir a Àlex Redondo com a entrenador i Salamero en va ser el substitut acompanyat de Yoyo com a segon. Salamero ja havia dirigit aquesta banqueta a la temporada 2018-2019. El balanç del seu pas en aquests últims 5 mesos pel club ha estat positiu en resultats. Han assolit la permanència a Lliga Elite i en els últims 6 partits han sumat 13 dels 18 punts en joc. Pel que fa al balanç general de la temporada, el Palamós Club de Futbol ha acabat 11è de 16 equips de la Lliga Elite amb 38 punts, fruit de 9 victòries, 11 empats i 10 derrotes. El club anunciarà en les pròximes setmanes qui seran les persones que portaran el primer equip al curs que ve. I pel que fa a la plantilla de jugadors, el Palamós Club de Futbol per ara només ha anunciat avui la renovació d'en Sergio García. Per tant, el defensa continuarà vestint la samarreta del Degà la temporada que ve i aquesta serà ja la seva 10a temporada al club. Però no d'esport, la Fundació Esportiva Begur continuarà comptant amb Pau Cunif una temporada més com a coordinador de futbol 7 i de futbol femení. En aquesta nova etapa treballarà conjuntament amb Miqui San Juan, el nou coordinador de futbol 11. Junts tenen l'objectiu de crear una estructura sòlida per seguir fomentant el creixement del futbol al municipi. Ja fa una setmana que el Bisbal Bàsquet va omplir la capital de la comarca per celebrar l'ascens a l'E Plata. Durant la celebració es van sentir multitud de càntics, però n'hi va haver un que especialment va sonar més fort que la resta, que és el de la necessitat de tenir un pavelló nou. El Bisbal Bàsquet continua reclamant la necessitat d'ampliar les instal·lacions, ja no només pel bàsquet en si, sinó per tota la demanda esportiva que hi ha a la Bisbal. Els principals problemes són la manca d'espai i el manteniment de les instal·lacions, que asseguren que és molt precari.
El que és un reclam històric ara, amb l'ascens a l'Ep Plata del primer equip masculí del Bisbal Bàsquet, ara ja s'ha convertit en pràcticament una obligació. I és que per poder jugar a la categoria, el conegut com a pavelló vell necessita sí o sí una reforma, ja que ara mateix no compleix amb els requisits mínims per competir en aquesta categoria l'any vinent, com amb les cistelles, els marcadors o la sala de premsa, entre d'altres. Per tant, necessiten tot un seguit de reformes urgents que s'haurien de començar a posar en marxa l'abans possible. Fa anys que nosaltres des del club portem reivindicant que necessitem una instal·lació a qualitat perquè tots els nens i nenes puguin fer bàsquet i esport a la Bisbal amb garanties i que ara el necessitem sí o sí. Més enllà de la situació puntual del primer equip, per la nova categoria, al final és la canalla que des de petits s'han de jugar a les millors instal·lacions possibles i és evident no només pel bàsquet sinó altres esports d'aquí del poble que puguin jugar amb les millors condicions i per això és necessari un nou pavelló. Més enllà de les reformes, el club reclama que s'iniciï la redacció d'un projecte de pavelló nou i des de l'Ajuntament s'hi han compromès. Ja m'he compromès que farem tot el possible, ja aquest primer ple ja fem una partida pressupostària per començar a fer la redacció del projecte i esperem que al llarg d'aquesta legislatura acabar amb aquesta mancança que no només pel bàsquet, sinó com ha dit el president, per tot l'esport de la Bisbal és imprescindible tenir un pavelló nou. Primer és garantir que puguin jugar a la Lliga l'Ep Plata, això vol dir una situació econòmica diferent, que l'Ajuntament també hi apostarà. En cas de que quan comenci la nova temporada no s'hagin assolit els requisits mínims, el Bisbal Bàsquet s'haurà de traslladar a un altre municipi per poder disputar els duels de l'Ep Plata. Que, per cert, ara hem estat dient l'Ep Plata, però la Federació Espanyola de Bàsquet ha anunciat recentment un canvi de noms de les categories i ara, en lloc de dir-se l'Ep Plata, es passarà a dir Segona FEB. I ara canviem d'esport, parlem de judo, perquè, com sabeu, la setmana passada ens van acompanyar a plató la presidenta i un dels competidors del Club Judo Palamós per presentar-nos la Copa d'Espanya Internacional de Judo de Veterans, que se celebrava aquest dissabte al municipi. Ara és moment, doncs, de veure com ha anat la competició. El pavelló municipal d'esports de Palamós ha acollit la Copa d'Espanya Internacional de Judo Veterans, trofeu Vila Palamós. En total, 90 participants de l'estat internacionals vinguts de França, Corea del Sud, Lituània o Alemanya. L'organització d'aquest esdeveniment suposa un desafiament i al mateix temps una oportunitat pel municipi. Home, per nosaltres és molt important fer aquesta competició perquè com a club petit representa tot un repte i per nosaltres, ja dic, com a repte, o sigui, és fantàstic que pugui venir gent de tot arreu i no només a nivell esportiu, sinó també per donar a conèixer la vila i bé, estem contents, la veritat és que estem contents. Aquest trofeu Vila de Palamós és l'única Copa d'Espanya que es disputa a Catalunya. Un trofeu que ha comptat amb duels d'alt nivell i que arriba en un moment clau de la temporada. Sempre és un plaer venir aquí a Palamós, la Copa d'Espanya. Ara està posada en un moment del calendari molt important perquè estem preparant el Campionat d'Europa i sempre l'organització i el caliu que hi ha aquí és molt bo i els judokes són de nivell, així que sempre la disfrutem molt. L'any passat, el Club Judo Palamós ja va ser l'amfitrió d'aquesta prova. El balanç va ser positiu i per això la Federació Catalana ha optat per repetir la seu. L'organització del Judo Palamós ha sigut una actuació perfecta, molt contínua i, sincerament, vam fer un campionat molt important l'any passat. Vam passar una mida de solucions i d'idees i aquest any hem pensat fer-lo un altre cop aquí. El Club Palamosí celebra aquest any el seu 35è aniversari i compta amb judoques que van des de la categoria infantil fins a veterans. En aquesta crònica, feta pel company Joan Parareda, hem vist part d'algunes de les entrevistes que va fer els i les protagonistes en Pere Sobirana. Així que ara anem a veure les entrevistes completes. Bona tarda, el saludem des del pavelló municipal d'esports de Palamós, on en aquesta població ha estat l'esport del judo protagonista al llarg del cap de setmana amb la disputa de la Copa d'Espanya Internacional de Judo de Veterans, trofeu Vila de Palamós. Precisament l'entitat organitzadora d'aquesta competició que ha comptat amb 90 participants que han vingut arreu de Catalunya, de l'estat espanyol i també a nivell internacional, és la presidenta del Club Judo Palamós, l'Aurora Hernández. Quina valoració, quin balanç faríem de la competició, Aurora?
Home, per nosaltres és molt important fer aquesta competició perquè com a club petit doncs, representa tot un repte i bueno, per nosaltres, ja dic, com a repte, o sigui, és fantàstic, no?, que pugui venir gent de tot arreu i no només a nivell esportiu, sinó també per donar a conèixer la vila i bueno, bé, estem contents, la veritat és que estem contents. Com dèiem, 90 participants, per segon any consecutiu s'ha disputat aquesta competició aquí a Palamós. S'ha repetit, president de la Federació Catalana de Judo, en Fermín Parra, que ha repetit Palamós com a escenari d'aquesta Copa Catalunya. Efectivament, el que vostè diu és cert. L'any passat va ser la primera vegada que ho vam fer. La dedicació que hem empleat i utilitzat l'organització del Judo Palamós ha sigut una actuació perfecta, molt contínua, i sincerament vam fer un campionat molt important l'any passat. Vam passar una mida de solucions i d'idees i aquest any hem pensat fer-lo un altre cop aquí perquè bueno, tenen una preparació, estan conjunts i bueno, aquí estan fent el que podien fer a Barcelona i l'han donat aquell privilegi a Palamós perquè ho facin aquí. President de la Federació Catalana de Judo, quina salut ara mateix té aquest esport a nivell de Catalunya? Home, a nivell de Catalunya pensi que aquest esport és de la gent veterans, no? Veterans ja significa pues, parlar de gent que tenen una certa edat, tenen unes seqüeles esportives i tal, i no és fàcil a vegades portar-los a lluitar. Però bueno, a nivell de Catalunya sí que és cert que podien dir que és la segona o tercera autonomia en la força que té Catalunya amb el tema dels veterans. És a dir, els veterans podien dir que és de 30 i pico d'anys fins n'hi ha alguns aquí que estan en 75 anys i això és un objecte, un duelo que han de tenir-lo en compte i aplaudir perquè aquesta gent ja ha passat bastant sacrificis per avui estar aquí i fer una representació que és el que estan fent de la nostra Catalunya amb el judo. Diuen que no hi ha 2 sense 3. La idea és continuar amb aquesta competició la temporada vinent? Home, la idea sí, és tornar-la a fer. A veure, des de la federació que ens diuen, però la idea seria tornar a repetir-ho. Sí, clar. Ens representa feina, ens representa molt de nervis, molt d'estrès, perquè clar, és el que diem, no? Som un club petit, tot és a base de voluntaris, gent del club mateix, no? Dels nostres judoques, dels pares també, que s'involucren en ajudar-nos, però bueno, tenim molta il·lusió, tenim moltes ganes i això és el que compta. Doncs ara escoltarem les valoracions dels principals protagonistes d'aquesta Copa d'Espanya de judo aquí a Palamós. Amb la Míriam Moreno, una de les participants. Quina valoració faríem de la competició, Míriam? Bueno, sempre és un plaer venir aquí a Palamós, la Copa d'Espanya. Ara està posada en un moment del calendari molt important perquè estem preparant el Campionat d'Europa i bueno, sempre l'organització i el caliu que hi ha aquí és molt bo i els judoques són de nivell, així que sempre la disfrutem molt. Un total de 90 participants a nivell de Catalunya, de l'Estat i també a nivell internacional. Quin nivell de competició hem trobat aquí en Xavier Barberà, també participant en aquesta Copa d'Espanya de veterans? Pues força alt. Ha vingut molta gent de fora. La veritat és que gràcies al Jordi, que organitza aquest tema, doncs és l'única Copa d'Espanya allà a Catalunya i realment s'agraeix que l'organitzi. Com comentava la Míriam, proper objectiu aquest campionat d'Europa a Sarajevo de veterans. Sí, d'aquí 15 dies jo estaré a Sarajevo, aviam què tal, si va tan bé com va anar al Mundial. I també la previsió de la Míriam de cara a aquesta competició de Sarajevo, d'aquesta Copa d'Europa. Sí, a la meva categoria som 3, així que, bueno, rivals que en algun moment m'he trobat, així que ara m'ha servit molt aquesta competició per preparar-ho i a donar-ho tot allà, com diu el Xavi, d'aquí 15 dies allà estarem. Doncs molt bé, Palamós ha estat protagonista el cap de setmana d'aquest esport del judo amb la segona edició de forma consecutiva de la Copa d'Espanya Internacional de Veterans, trofeu Vila de Palamós. I per cert, el calongí John Claret, de només 10 anys, la setmana passada es va proclamar campió d'Espanya de karate en la modalitat de kata infantil i també subcampió estatal de kumite.
I en hoquei patins, la setmana passada us vam anunciar l'arribada d'un nou jugador al primer equip, en Mauro Raviti. El club va anunciar aquesta notícia el dilluns passat a les xarxes socials, però durant la setmana van anar fent públiques les renovacions de jugadors que ja han vestit la samarreta blanc-i-negra amb el primer equip aquesta temporada. Així doncs, de cara a la temporada 2024-2025, de moment podem dir que Eloi Mates, Tim Borrell, Gerard Pujol i Biel Mir continuaran defensant l'escut del Palafrugell a hoquei plata. Com ja us hem anat explicant, seguiran estant a les ordres de Cesc Linares i per ara només s'ha anunciat la baixa de Marc Figa. Així que estarem molt pendents que aquesta setmana publiquin més renovacions, altes o baixes, per explicar-vos-les el pròxim dilluns. I encara sobre rodes, però passem ara al patinatge artístic, perquè aquest cap de setmana el Club Patí Guixolenc va viure un dia ple d'emocions a Vila-seca, on l'equip de show va participar en la seva última competició. El projecte ha arribat a la seva fi i, tal com han escrit a les xarxes socials, s'acomiaden amb el cor ple de records preciosos, experiències inoblidables i amistat que els duraran per sempre. Des d'aquí els agraïm els anys de dedicació i intentarem portar també al plató algun o alguna representant en les pròximes setmanes perquè ens expliquin el perquè de la fi d'aquest projecte i també perquè ens facin una mica de balanç de com han anat aquests anys. Com ja us vam explicar, la setmana del 8 de març, Santa Cristina d'Aro, Castell-Platja d'Aro i S'Agaró i Sant Feliu de Guíxols havien de celebrar la 7a marxa per la igualtat, però es va anul·lar per la pluja, així que van haver de buscar una nova data i finalment s'ha celebrat aquest cap de setmana. Hi han participat 200 persones. 211 participants han fet els 7 quilòmetres de la marxa per la igualtat de la Vall d'Aro. Ha estat la 7a edició de la Caminada Popular que s'havia de celebrar la setmana del 8 de març, però que a causa de les pluges s'havia ajornat fins aquest dissabte. Una marxa que reivindica la igualtat entre homes i dones. És una lluita ja de tothom, de grans, petits, no hi ha diferència de ni si és home ni dona. Busquem la igualtat per tothom i que tothom estigui tractat de la mateixa manera. I aquest és el missatge i el que volem treure perquè així sigui cada any més positiu i que no haguem de fer caminades per aquest motiu, sinó que sigui per altres coses. La caminada s'ha consolidat a la Vall d'Aro. És la mostra que tant joves com adults són conscients de la importància de reivindicar un dret fonamental. També realça les feines conjuntes per combatre les desigualtats. Tenim un territori que té problemàtiques similars, en aquest cas la lluita contra les dones sí que seria més extensa, però en molts més àmbits, i jo crec que la unió fa la força i, per tant, tota la col·laboració entre municipis i molt contents de poder fer aquesta marxa, que a més, amb aquesta suma d'esforços és més multitudinària del que seria si la féssim individualment. La nova data escollida no ha estat a l'atzar. S'ha celebrat aquest dissabte perquè el 28 de maig és el Dia Internacional d'Acció per la Salut de les Dones. És per això que la caminada s'ha fet 3 dies abans amb l'objectiu de visibilitzar la jornada. Es podria haver suspès, però nosaltres tossudes ens vam reunir els 3 municipis i vam buscar una data perquè finalment s'acabés de celebrar aquesta caminada. A més, com que cada dia hi ha un dia internacional, aquest any va molt dedicat a la salut de les dones i aprofitem una mica també per reivindicar-ho. A banda d'aquesta marxa, els ajuntaments són conscients que la lluita per la igualtat s'ha de fer cada dia. És per això que, més enllà de la setmana del 8M, a les 3 localitats s'organitzen diverses activitats. Sempre fem activitats a tots 3 municipis. De fet, aquesta vegada hem aprofitat també aquest Dia Internacional de la Salut de la Dona per fer activitats als 3 municipis i anunciar-ho als 3 municipis conjuntament, perquè la gent pugui veure a on pot anar i en diferents dies i en diferents temàtiques. Un dissabte festiu, però sobretot de lluita feminista per continuar reivindicant la igualtat entre homes i dones. I en esports aquàtics, la nedadora Clàudia Giral, del Club Natació L'Hospitalet, ha sigut la guanyadora absoluta de la prova federada de la travessia Terra de Mar de Palamós. El segon classificat va ser Nil Ibáñez, de l'Atlètic Barceloneta, i pel que fa al Club Natació Palamós, que va ser l'entitat organitzadora, el seu primer nedador en creuar la meta va ser David Rodríguez Pavón, que a la classificació general es va col·locar en 14a posició.
D'altra banda, també es va celebrar la prova popular de 1.000 metres. La va guanyar Nil Ibáñez i la millor nedadora femenina va ser l'Alexandra Cànovas, del club local, que va ocupar la 18a plaça. I tal com us hem promès a l'inici del programa, avui hem convidat a plató a l'associació Viu Autisme perquè ens expliquin tots els detalls del que serà la ja 9a cursa solidària que tindrà lloc aquest diumenge 2 de juny a Platja d'Aro. I qui ens acompanya avui al plató és l'Aida Garcia, que és la presidenta de Viu Autisme. Molt ben rebuda i convidada aquí al plató. Moltes gràcies. Aida, vull parlar una mica de com anirà tot plegat aquest dia 2, però primer, ja és la 9a edició, per tant, suposo que ja és un esdeveniment molt consolidat per vosaltres, no? Sí, es fa 9 anys que es fa, però sí que és veritat que va parar amb el tema Covid, vam estar un parell o 3 d'anys, però l'any passat la vam tornar a recuperar i amb moltes ganes de tornar-la a fer aquest any. Com dèiem, serà aquest diumenge. Anem a repassar una mica horaris i recorreguts. Sabem que, com sempre, hi ha 3 proves, no? Sí, hi ha la prova infantil de 5 quilòmetres, hi ha la cursa per tothom de 10 quilòmetres i hi ha la cursa, la caminata de 5 quilòmetres. S'ha canviat la ubicació, s'havia de fer a la Pineda Riuet, però pel tema de les obres del port, el port que està malmès, es canvia a l'escola als Estanys, es farà allà. I el recorregut serà pel carril bici, un recorregut molt xulo. I apte per tothom, no? Apte per tothom, planer, i tothom serà molt benvingut. A més, com sempre, més enllà del que és l'activitat esportiva, també podran gaudir de diferents activitats també per totes les edats, no? Sí, això és una cursa, però realment és una festa. Celebrem el Dia de l'Autisme amb retard, diguéssim, del 2 d'abril al 2 de juny pel tema logístics, però és una gran festa de l'autisme. Nosaltres comencem amb una cursa, però tot és molt festiu. Mentre hi ha la cursa, hi ha servei de bar, servei de cafeteria, hi ha espectacles infantils, activitats infantils, i allà estem tots de festa. Després hi haurà una botifarrada popular, sortejos, un concert en una aula de cant on molts nens de la nostra associació hi van, i serà una festa molt divertida, des de les 9 del matí fins que ens dongui la xauxa. Tota la jornada, no?, pràcticament? Sí, tota la jornada. Com d'important és per l'associació celebrar un esdeveniment com aquest i tota la recaptació que aconseguiu amb aquest esdeveniment? No és tant la recaptació, sinó la visibilització de l'autisme. Sí, és cert que amb la cursa es recauda, és molt important per una associació, perquè tu saps que les associacions depenem de les ajudes que ens donen. Però és més la visibilització, és més que estem tots en família, que ve gent, que ens veu, que es veu l'autisme, perquè és una cosa que, tot i que cada cop està més visible, falta molta feina per fer i cada vegada que vinc aquí dic el mateix. Però és més la visibilització que es fa i la festa, i és un dia molt especial, és un dels millors dies de l'any per mi. Per tu i per tota l'associació i tots els que en formeu part, no, suposo? Sí. És molta feina. Personalment, tots els que estem a l'associació som gent que ho fem voluntàriament. A més, venen voluntaris que no tenen res a veure amb l'associació, ens ajuda molta gent, i aquest dia és quan veus que la gent es volca a fer les coses i ajudar. I és molt xulo. No sé si teniu comptabilitzat quanta gent arriba a participar en aquesta cursa. Nosaltres tenim pensat d'unes 200-300 persones. Hi ha anys que s'han escapat de mare, hi ha anys que han coincidit amb altres curses, com l'any passat hi havia menys gent. Això depèn del dia, depèn del temps, depèn del dia, però és igual, encara que fossin 2 persones. Serien molt benvingudes, molt ben tractades i seria molt divertit igualment. I pel que fa a l'associació ara mateix, en quin moment us trobeu? Quanta gent sou? Com ha anat evolucionant amb el temps? Doncs ara mateix ens trobem en una situació que estem com intentant créixer una mica, perquè vam començar, com tu saps, em sembla que són 11 anys o 12, no sé si l'any passat 11 serà aquest any. I començàvem amb les famílies amb nens petits, i ara aquests nens s'han fet més grans i hem de començar a créixer per altres bandes per omplir aquest buit que tenim, però som unes 100, si no m'equivoco, no sé exactament els socis, 100 i alguna cosa, i cada cop anem a més i cada cop es fan més activitats. Ara hem començat amb el tema no se'n diu casal, però les activitats d'estiu, i anem creixent, anem fent feina. No sé si vols aprofitar per explicar
explicar una mica què són aquestes activitats de l'estiu, que em dius casal, però no. Encara no és un casal, perquè els nens que comencen a créixer, que ja no entren dintre els casals tradicionals, per tema d'edat, simplement, és per poder ajudar les famílies a que tinguin una mica de descans a l'estiu o que puguin fer altres coses i les famílies estar una mica, si treballen, qualsevol cosa, poder ajudar-les. Però no sé si em puc parlar gaire encara d'això. Si no, quan ja puguis parlar-ne, estàs convidada a venir i explicar-nos també aquest projecte. Exacte. I l'any que ve, 10ª edició de la cursa. No sé si ja penseu en aquest aniversari o si fareu alguna coseta especial. Doncs ara mateix només pensem en la 9ª, perquè ens porta moltíssima feina i ara estem centradíssims en la 9ª. Acabarem la 9ª i quasi que estem pensant ja en la 10ª. Però suposo que a la 10ª farem alguna activitat xula. Esperem poder-la tornar a fer a la Pineda, si l'Ajuntament ens deixa, que dono les gràcies a l'Ajuntament, a tots els col·laboradors, a tothom. Estic molt agraïda amb tothom. Però farem alguna cosa xulo, ja ho pensarem, som molt creatius. Ara t'ho volia dir, tinc aquí el cartell i veig que hi ha un munt de col·laboradors, per tant, imprescindibles, no? Molts, és el que et dic. Arriba un moment que et trobes molt agraïda amb tothom que ajuda, tothom diu que sí, demanes una mica d'ajuda, et donen tota la que poden, gent que no són de l'associació venen a col·laborar, es passen tot el dia allà, estem superagraïts a totes les persones que ens ajuden, tant amb el tema que ens donguin, jo què sé, qualsevol cosa, perquè ens surt tot bé, perquè tothom fa donacions, com amb la gent que ens ve ajudar, com amb la gent que ve a córrer, com amb la gent que ve després a la botifarrada, com amb la gent que ve al concert, estem molt, molt agraïts, molt, molt contents. Quant temps us porta a organitzar-ho? Perquè em dius que és tanta feina i que ja gairebé acabeu una cursa que ja esteu pensant en l'altra. A veure, el que és organització, no sé si és cosa meva, sempre anem a última hora. Li passa a tothom. Aquest any anàvem molt bé, però al final vam haver de canviar recorregut. Però sí que és veritat que hi pensem tot l'any. O sigui, és com la gent de les carrosses que acaben a la rua. Jo no soc de cap comparsa. Jo sí, et dic, a l'últim dia estàs encara ultimant detalls. Exacte. Doncs nosaltres acabem aquesta, ens donem la treva del dilluns i el dimarts ja comencem a pensar, però tampoc ens posem, perquè tenim moltes coses a fer en una associació, és moltíssima feina i ens posem quan ens posem, però aquest any ens vam començar a posar a l'estiu. I per la gent que vulgui venir, no sé si s'ha d'inscriure d'alguna manera o és obert a tothom, com funciona? És obert a tothom. Les inscripcions poden ser online, hi ha una plataforma, ho trobaran a la web, a l'Instagram, sembla que hi ha un accés directe, i si no, allà mateix hi haurà una taula per fer les inscripcions i es podran inscriure, no ho posarem fàcil per tothom. Veiem que també hi ha fila zero per aquella gent que no vulgui participar o no pugui participar dels recorreguts esportius, que també pot fer el seu donatiu, veritat? Sí, això és una de les coses que també em sorprèn molt. Vull dir que molta gent l'any passat, una coneguda d'Eivissa em va dir que volia fer la fila zero i que volia comprar les botifarres, o sigui, la gent es volca moltíssim amb aquesta cursa i és una meravella. Doncs ja per acabar l'entrevista, si vols enviar a casa la gent que s'animin a donar-los el missatge de que vinguin aquest diumenge a gaudir d'aquest esdeveniment, que com dius és esportiu però és solidari i és una gran festa per vosaltres, doncs et deixo el teu minut per convèncer-los de que vinguin. No cal convèncer, jo crec que si me veuen amb l'entusiasme amb què parlo ja voldran venir a veure'ns a nosaltres. Però és un event que engloba l'esport, després engloba el que és la juerga, diguéssim, el dinar, hi ha un gin tònic solidari, hi ha servei de bar, i engloba també la cultura, perquè hi ha l'aula de cant d'en Josep Aznar, que hi ha socis de l'associació que van amb ell, també canten gent que no són de l'associació, venen totes les famílies, hi ha un escenari, és molt divertit, vull dir que es poden menjar botifarres tot el dia, es poden vendre gin tònics, hi ha servei de tot, o sigui que jo us animo a tots a venir, o sigui, a tu mateixa et convido a venir. Perfecte, doncs allà estarem. Moltíssimes gràcies, Aida, per acompanyar-nos una vegada més. De res. I ens retrobem en properes edicions. Molt bé, gràcies a vosaltres. I a tots els que ens seguiu ja ho sabeu, aquest diumenge 2 de juny aquí a Platja d'Aro, aquesta 9ª cursa solidària. I amb aquesta entrevista ens acomiadem de l'informatiu d'avui, del Baix Empordà Esports també, així que moltíssimes gràcies per seguir-nos una setmana més. En el meu cas ens retrobem dilluns vinent i per noves notícies a l'informatiu de demà. I ara els deixem amb algunes de les millors imatges esportives d'aquest cap de setmana. Adéu-siau.
amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.